Hola, sóc el Ferran i seré el professor d'Educació Física vostra de tots els cursos, de l'A, B, C, D, E... O sigui que ja ens veurem i preparats a suar, Jo soc la Patricia Duran, hola, què tal? Faré les socials del C, el D i l'E i soc la tutora del primer E. Hola, jo sóc l'Anna Escolar, faré socials a A i B i tutora del B amb la Tenis Oliva, que seré el suport del CIEI. Nosaltres som els professors de català, La Sandra? i en Josep, i ens veiem les cares aviat. Jo sóc el Rafa, seré el professor de Cultura i Valors Ètics de primer E. Hola, sóc la Júlia Molina i faré anglès junt amb la Camí i també sóc tutora primer C i faig cultura i valors ètics. i amb la Carme, que us farà anglès al D i a l'E. Jo sóc l'Eva de les Heres, sóc la suport de la CIE i estaré amb vosaltres. Jo sóc la Pili, sóc de religió. No vindreu tots amb mi, només els que heu triat la meva assignatura i ens veurem a la biblioteca. Hola, jo sóc la Vanessa i faré l'optativa en castellà de comprensió lectora i ens veiem d'aquí aviat. Hola, jo sóc la Mercedes I jo la Imma i us farem castellà. Hola, jo sóc el Dani i us faré les naturals del D i a l'E i l'optativa amb la... De petites investigacions que la compartiré amb mi, que sóc la Charo. Hola, jo sóc la Núria, sóc de matemàtiques i faré matemàtiques al grup C, juntament amb... Pablo i Àlex, que jo faré grups A i B. Jo sóc l'Àlex i faré les matemàtiques del D i seré la tutora del D també. Hola, sóc el Sergi i us faré les classes de música. Hola, nosaltres som el Nico i el Jordi, som els profes de Tecno. I ens veurem a l'aula d'informàtica i al taller. I malgrat els comentaris que sentiu, no som robots. Hola, jo sóc el Roc i us faré les classes de naturals, primer A, primer B i primer C. Hola, jo sóc la Tamara i us donaré plàstic a tots els grups de primer d'ESO.